Aprèn gratis a cuinar per calor retinguda. Pots estalviar fins a un 80% d'energia. Així de fàcil, poses els cigrons quan l'aigua comença a bullir. Els mantens durant 1 minut. Pares el foc i introdueixes l'olla dins la CCM. T'assegures que quedi ben tancat perquè ara comença el cuinat per calor retinguda, sense energia elèctrica, i ho deixes durant 5 hores fins que s'acaben de coure. I conserven millors nutrients perquè cuinem a baixa temperatura. No hi ha una forma més fàcil ni més econòmica de cuinar llegums, i mira com queden, ben tendres. Aprèn aquesta tècnica i altres receptes al canal d'Instagram CCM Cuina Sostenible i vídeos més complets al canal de YouTube Cuina de Consum Mínim. Cuidem la nostra alimentació, cuidem la butxaca i cuidem del nostre planeta.